Hola de nou. Continuem amb el dibuix que estàvem fent, però l'he tallat abans perquè volia que veiéssiu una cosa. I la cosa que volia que veiéssiu és aquesta, que si no recordeu on heu guardat el vostre arxiu, el podeu trobar per aquí. Te'n vas on posa fitxer i a baix de tot diu fitxers recents. Aquí veureu tots els fitxers que heu anat treballant al llarg de la vostra vida, o els recents, els últims, no? N'hi caben bastants. I aquí tenim aquest, el DIN-A4 vertical queixatí, que és el que havíem estat fent aquest matí. Val? Aquí veieu el que havíem dibuixat fins en el moment. Ara el que ens faltarà serà posar això, nom, els textos, nom, peça, data, escala i unitats. Doncs anem a posar els textos. Per posar els textos hem d'anar aquí a eines i on posa text. Veieu que hi ha text tema i text. Doncs agafes el que diu text. Cliques aquí i hem de posar nom, casualment, aquí posa nom, doncs si no ho escriviu vosaltres, on posa nom heu de posar nom, el tamany, l'altura li poseu 6, hi hagi el que hi hagi, vosaltres li poseu 6, factor d'amplada 1, l'alineació és el punt on s'inserta i el poseu aquí, val? I li diem d'acord, i llavors ens diu on l'hem de posar. Llavors hem d'activar aquest ítem d'aquí que és força a la intersecció, i llavors l'insertem en aquesta intersecció, a la intersecció d'aquesta línia amb aquesta línia. I ja el tenim. Li donem escape i fem un zoom Windows d'aquí. Fem un zoom Windows d'aquí, ja cliques allà, tens aquí, pam. I ja veus que t'ha quedat aquí el nom. Però no queda bé que estigui enganxat als dos costadets. Llavors, anem a fer un eines, modificar, mou o còpia. Ens diu, què és el que voleu moure? Seleccioneu per moure. Doncs cliquem el nom. Volem moure nom. I ara ens diu, seleccioneu per moure. Doncs li donem la tecla Enter i ara ens diu, especifiqueu el punt de referència. Com que tenim marcada la intersecció, cliquem aquí i si veieu només ens ho mou d'intersecció amb intersecció. Doncs descliquem la intersecció, però automàticament activem la graella. Llavors es mourà de puntet en puntet i fem 2 puntets cap a la dreta i 2 puntets cap a dalt. I li dius que et diu, vols mantenir l'original? Li diem que no, li diem suprimeix l'original i dius d'acord. Li dones la tecla escape i ja tens el nom col·locat aquí. Ara anem a col·locar la resta de textos, peça, data, escala i unitats. Com ho farem? Com que per insertar-ho, com que ja ho tenim insertat al lloc que nosaltres volem, el que farem serà copiar aquest nom diverses vegades. Eines, modificar, mou o còpia. Què volem copiar? Doncs aquest text. On el volem copiar? O sigui, selecciones el text, li dones a la tecla Enter i ens diu especifiqueu el punt de referència. Com que tenim la graella activada, li podem dir que vagi des d'aquí fins aquí. I ara sí que li diem que mantingui l'original i mantenim l'original. I ara li diem una altra vegada, espera't, faig un zoom extens, aquest d'aquí és el zoom que es veu tot el dibuix, dono escape i ja tenim nom i nom. Doncs ara el que anem a fer és tornar-ho a copiar. 2 dits al touchpad, mou o còpia, què és el que volem moure? Doncs posem el nom i des d'on li donem a la tecla Enter i com que tenim el grid activat, podem fer-ho o desactivar el grid i posar la intersecció, que és més exacta, i des d'aquí volem moure fins aquí, fins a aquesta intersecció. Mantenim l'original i li donem una altra vegada mou o còpia, ja el tenim seleccionat, ens diu des del punt de referència des d'aquí fins aquí. Mantenim l'original. Tornem a dir-li 2 dits al touchpad, mou o còpia, des d'aquí fins aquí i mantenim l'original. Escape i ja tenim nom a tot arreu. Aquí hem de posar peça, no? Aviam aquí. Peça, doncs anem a posar peça aquí. Com ho farem? Amb una nova ordre que es diu eines, modificar, propietats. Cliquem aquí i veus on posa nom? Doncs aquí hem de posar peça. Peça, 2 punts. Jo tinc al revés. Peça, 2 punts. L'altura és de 6 i tot això. Peça.
Molt bé. Ara què volem modificar? Aquest d'aquí que diu data. Doncs vinga, posa nom, aquest d'aquí, cliquem i posem data, 2 punts. D'acord? Quin més? Aquest que diu unitats i escala. Doncs anem a posar aquí escala, 2 punts, d'acord? I unitats, 2 punts. D'acord, però si veieu, aquí no ens quedaria lloc per posar ni l'escala ni les unitats. Doncs anem a fer una altra cosa. Com que encara estem amb l'ordre de modifica, propietats, cliquem a escala i on posa factor d'amplada, en comptes de 1, posem 0.7, i ens queda més estret. A unitats farem el mateix, on posa factor d'amplada 1, 0.7. D'acord? I a data exactament el mateix. On posa factor d'amplada 0, factor d'amplada 1, li posem 0.7. D'acord? I a nom el que farem serà posar cadascú el seu nom. En el meu cas, Alex Coverdovich Torrejón. D'acord, ha caigut justet. Doncs amb això ja ho tindríem. Ens en recordem que ho hem d'arxivar, ho arxivem i ja ho tenim. I llavors ara el que ens faltaria seria imprimir-ho. Fitxer, imprimeix, i el imprimim com a Microsoft Print to PDF, i li dones a imprimir. I te'l guarda a baixades. I li diem, doncs, A4, vertical, caixetí. I ho desem. I ja us ho ha guardat com a PDF. Anem a veure aquest PDF, el tenim a baixades, em sembla que l'he deixat, no? Baixades... L'he deixat a baixades? És aquest d'aquí. I el tindríem imprès amb un PDF. Doncs aquesta és l'arxiu, aquest PDF, és el que m'heu de penjar a la tasca. Vinga, moltes gràcies, adeu.